A l'hora restaurant, sobretot el que s'aprèn és com aprendre a gestionar una cuina, com aprendre a portar cada partida, sobretot el tema de neteja també. Com que cada mes anem canviant el menú, és com que pots anar aprenent moltes coses noves relacionades amb diferents cultures del món, diferents plats, diferents tècniques de cocció. El procediment que es fa és, bàsicament, nosaltres ens juntem al matí amb el professorat i ells ens expliquen més o menys com està planejat el dia, més o menys qui està en cada partida, com es faran les coses i quins plats són els que se serviran. Després nosaltres, durant el dia, els anem elaborant, netegem tot i després els nostres companys de sala els serveixen als clients. Parlar de restaurants passen del tipus d'obra, la formació de grau mig i la grau superior. Són dues formacions molt similars però molt diferents. Primer, la superior són més en la gestió. Haig d'aprendre a gestionar molt bé el que és l'establiment, el que és el restaurant, el que és la partida, i a gestionar una mica també els equips. Fan la figura de cap de cuina, i el que fa la figura de cap de cuina, per exemple, ha de gestionar una miqueta tot el que és les compres, tot el que és els equips, i d'aquesta manera també agafen aquesta maduresa professional que volem per quan afrontin el món laboral. El de grau mig és diferent. És una part, és una formació molt més tècnica, no hem d'assumir rols tant de responsabilitat, però sí que assumeixen més la responsabilitat de la part tècnica, d'elaborar, de treure endavant a les partides o a tots els plats que tinguin que fer. El fet de tindre clients de veritat és molt bo per ells, perquè els tensiona, els agafa que tinguin una responsabilitat, un rigor i una serietat a l'hora de cuinar. És a dir, no venim a fer aquí cuineta si no surt, no passa res, sinó que els prepara per sortir al món laboral.